Hola, em dic Gemma Garcia i sóc la responsable de la Biblioteca del Campus del Baix Llobregat de la Universitat Politècnica de Catalunya. La nostra biblioteca forma part de la xarxa de biblioteques universitàries de la UPC i dona suport a les dues escoles del campus, l'Escola d'Enginyeria Agroalimentària i de Biosistemes de Barcelona i l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicacions i Aeronàutica de Castelldefels, i està ubicada aquí, a Castelldefels. Les biblioteques tenen un paper molt important de cara a la transmissió del coneixement dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS. Per una banda, sensibilitzar la comunitat i l'entorn de la finalitat d'aquests objectius. I per altra banda, recopilar, difondre totes les activitats, treballs, etc. de les nostres institucions que tenen a veure amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible. En aquesta segona línia, la Biblioteca del Campus ha treballat perquè quan els estudiants hagin de dipositar el treball final d'estudis al nostre repositori institucional, indiquin si el seu treball està relacionat amb qualsevol dels ODS. La UPC té el seu propi repositori institucional, UPC Commons, que emmagatzema tota la producció acadèmica i de recerca. UPC Commons té un dipòsit específic pels treballs finals d'estudi. Si anem, per exemple, a una de les titulacions del nostre campus, podem veure quins treballs estan relacionats amb objectius ODS.